Ladies and gentlemen, welcome to the 49th edition of the Sitges International Fantastic Film Festival of Catalonia. Eren una de les sèries més influents, més grans, sense la qual la ciència-ficció no seria el que és en aquest moment. El gènere més important de los que es fan en tot el món. Visca la ciència-ficció i, sobretot, congratulations, Star Trek.